Una marca no és un logo. Hi ha aspectes en la marca d'una escola que són molt més importants. Avui en dia podríem dir que la marca d'una escola són els seus professors. M'estic guardant aquest tema per quan tingui una mica més de facilitat per enregistrar els episodis de podcast. No sé si us sembla que això de fer un canal de podcast que és una cosa molt simple. Es triga 6 minuts a escoltar-lo i potser penseu que el temps d'editar deu ser una cosa per l'estil. I no és així en absolut. S'ha de tenir els continguts, s'ha de preparar un esquema, s'ha d'assajar, després s'ha d'enregistrar, s'ha d'editar allò que s'ha enregistrat. Normalment, quan un s'ha estat més estona assajant, triga menys després a editar. Cal penjar després l'episodi en els diversos canals de Spotify, iTunes, Spreaker, eBooks, etc. S'ha de compartir a les xarxes socials perquè la gent sàpiga que existeix aquest episodi. I tot això porta bastanta estona. Hem parlat ja 2 vegades sobre els logotips. Ho vam fer per remarcar la importància que tenia i com era important mantenir-lo i canviar-lo només quan fos imprescindible. I fa unes poques setmanes vam parlar al voltant de l'actitud que havien de tenir els directius a l'hora de triar el logotip. Ara veurem com ha de ser un bon logo. He reduït a 10 els paràmetres que proposen Norberto Chávez i Raúl Belucha al llibre La marca corporativa, gestión y diseño de símbolos y logotipos, que és de l'editorial Paidós i que ja alguna vegada us he aconsellat. Potser l'episodi d'avui ens sortirà una mica més llarg, i si cal que el deixeu a mitges, seguiu després. Ho sabeu, no?, que si us subscriviu al canal, ja sigui a qualsevol d'aquests mitjans com Spotify, iTunes i eBooks, podeu deixar-lo a mitges, com feu, per exemple, amb les pel·lícules de Netflix, que quan hi tornes a entrar, continua exactament on t'havies quedat. Comencem després de la sintonia. Branding escolar. El podcast per fer de la teva escola una gran marca. Hola, soc Miquel Rossi, assessor de marques escolars i dissenyador gràfic. Em podeu trobar al web brandingescolar.com, amb tots els continguts del blog, les entrevistes a experts, la col·laboració d'altres especialistes, el podcast, la subscripció al newsletter i la venda del llibre La teva escola, una gran marca. Com ho fem per triar el logo? El primer que hem de saber és que existeixen moltes opcions de logotips. Només logotip, és a dir, el nom escrit d'una forma determinada, per exemple, Panasonic. En contra del que puguin semblar, són logotips, aquests merament tipogràfics, que tenen un altíssim rendiment. Un segon tipus serien la lletra amb alguna modificació, per exemple, algun afegit o amb un fons concret. En el cas del fons penseu en el de Levi's i en el de l'afegit podria ser British Airways. Un logotip amb un símbol, com són la majoria, els de branding escolar, per posar un exemple important, em permeteu fer aquesta broma. El logo inscrit dins del mateix símbol, per exemple, el de Torres Papel, que és una àguila, i dins posa Torres Papel, o el del BMW, que porta escrit les lletres de BMW dins del símbol, no? I finalment, el símbol sense logotip, és a dir, sense lletres. Això només ho poden fer grans marques, com Nike, Apple, Lacoste, que puguin deixar el logotip sense dir el nom. Normalment, quan s'encarrega un logotip, els dissenyadors presentem 3 opcions que ens semblin totes 3 correctes, perquè el client en triï una. Si abans s'ha fet bé la feina de briefing, amb això n'hi haurà prou. De vegades cal retocar alguna idea perquè el concepte no s'adequava del tot a la identitat, però no per satisfer el gust personal. Recordeu que no és bon criteri m'agrada, no m'agrada. Són les necessitats de cada cas les que determinaran quin és el logo que ens convé. Bé, us dic les 10 preguntes per saber si el logo funciona? Vinga, som-hi. Primer, té una bona qualitat gràfica o sembla el dibuix d'un aficionat? No podem deixar el logo en mans de la professora de dibuix, llevat el cas de que la professora de dibuix realment sigui una persona amb experiència en disseny gràfic. I menys encara, lògicament, en mans d'alumnes amb dots artístiques. Si no veiem com a professional el logo, la imatge que transmetrà de l'escola tampoc serà professional. Identifica de forma correcta la marca? O sigui,
És coherent amb la idea que volem expressar dels nostres valors, de nosaltres mateixos? Per exemple, un llapis o un llibre són símbols molt recurrents en l'entorn educatiu, però per això mateix no diferencien prou i els hem d'evitar. És millor buscar referents que siguin exclusius i alhora coherents amb els nostres valors. Ara bé, una bicicleta no tindria gaire sentit com a símbol d'una escola. En canvi, un arbre o una figura abstracta potser sí. 3. L'estil gràfic dels símbols és l'adequat als públics, al context, etc. Podem triar un logo molt infantil perquè som una escola, però després com incorporem aquest logo, per exemple, en una factura o en la butlleta de notes? També podríem caure en l'extrem contrari. Per exemple, adoptar un logotip massa seriós, impropi per a una escola. 4. Els signes són els necessaris o hi manca alguna cosa o potser hi ha excessos que dificulten la significació? Un signe ha de ser com més simple millor. Per tant, si no necessita un element decoratiu, doncs no li posem, perquè la simplicitat ajuda a que s'entengui millor, a que es memoritzi més fàcilment, a que doni un impacte immediat, a que sigui més diferent dels altres. 5. Es pot utilitzar en diversos contextos, més o menys formals, i també sobre, per exemple, suports diferents. Un logo fotogràfic amb 3D, amb molts colors, potser ens quedarà fantàstic a la web, però en canvi, en una fotocòpia d'un examen no es veurà gens. O, per exemple, no es podrà posar a la façana de l'edifici. En canvi, un logo pla d'una sola tinta, que potser no crida tant l'atenció, no serà tan vistós potser, però s'adaptarà a qualsevol suport. Depenent de les necessitats, es tria un logotip o un altre. 6. És un logo que està molt de moda? Alerta amb això, perquè tot el que és moda passa de moda. I si és molt de moda, passa molt ràpidament de moda. Un logotip ens ha de durar molt de temps. Per tant, no és bo que estigui de moda. 7. És prou llegible amb qualsevol mida, distància o suport? La mida és molt important. Penseu en les icones de xarxes socials. Hi ha logotips que, tan petits, no es reconeixen. S'ha de veure bé, petit i gran. Avui en dia es parla dels logos responsive, és a dir, logos que s'adapten, que tenen diverses formes per a cada mida. El logo de 3 mil·límetres, el logo de 2 centímetres, el logo de... Jo això a nivell escolar no ho aconsellaria, perquè els logotips els toca molta gent que no són professionals. El que importa és que tant petit com gran es pugui veure bé. 8. El sentit del signe és intel·ligible o cal explicar-lo? Si cal explicar-lo és que no funciona. No estic dient que sempre hagi de tenir un sentit i que tots els signes hagin de ser figuratius, és a dir, que hagin de representar algun objecte. Els logos abstractes, precisament, tenen també una gran capacitat de significació. L'important és que no digui allò que no vol dir, és a dir, que no es pugui interpretar equivocadament en un sentit que no era el que estava previst. 9. És un signe fàcilment memorable i reproduïble? És a dir, crida l'atenció en la mesura justa? És diferent de qualsevol altre logotip? Si és senzill i a la vegada original, segur que serà més fàcil de recordar. I 10. Té elements gràfics que facilitin en el futur crear-ne germans? Ho explico. És a dir, la tipografia, els colors, les icones, permetrien crear un sistema de signes emparentats? Per exemple, si creem un esdeveniment sobre l'ampliació de l'estudi de matemàtiques i en aquest esdeveniment fem un logotip, potser l'any següent podrem fer un altre semblant sobre les llengües. Té el símbol elements que permetin veure que tots dos esdeveniments estan relacionats? Abans d'acabar, us vull fer un comentari tranquil·litzador. Per a cada escola, per a cada projecte, per a cada marca, en definitiva, existeix una infinitud de solucions que podrien funcionar fantàsticament. Per tant, no hem de creure'ns que només un dels símbols serà la solució vàlida. Entendre-ho així ens portaria inevitablement a la frustració. Traiem gravetat al tema. Un cop hem comprovat que pot funcionar, molt més important que l'impacte que produeix el logo, és la coherència amb què després l'implantarem. Ser molt fidel al que digui el manual d'estil. Això és imprescindible perquè funcioni. O sigui, un logo és com una corbata. Pot ser molt bonica,
Però si te la poses amb una camisa que no lliga, es veu horrible. No es tracta, doncs, de triar el logo que tregui més bona nota sobre aquests 10 punts d'examen, sinó de descartar els que no compleixen les característiques imprescindibles i després trieu el que us sembli millor. Però sobretot, cuideu-lo com si fos el vostre fill.